Les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya han celebrat aquest dissabte una conferència a nivell nacional. Amb l'objectiu de posar en comú i acordar el seu discurs en matèria ecologista, més d'un centenar de joves militants de Catalunya, València i Balears s'han reunit al Teatre Alegria. Discutir els pilars ideològics de la formació política en qüestions de medi ambient i votar fins a 60 esmenes presentades a la ponència han estat els punts principals de l'ordre del dia. Seguirem fent el que hem estat fent fins ara, defensant el territori dels Països Catalans, i l'única diferència que hi haurà és que ho farem amb un document aprovat per tota la militància, un document pautat, un document que dona noves eines, que entra en nous temes que fins ara la majoria de la militància de l'organització no havia tractat, i simplement és això. El gir no el fem perquè estem on estàvem, simplement pautem el que ja teníem. Sota el títol El jovent independentista, l'alternativa ecologista, la GERC aposten pel decreixement com a forma de garantir al mateix temps la qualitat de vida i el futur del planeta. Qüestions referents a l'accés a les energies, la planificació del territori, les infraestructures, com afrontar el canvi climàtic o la gestió de residus han estat tractades en una jornada inaugurada pel regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Terrassa, Màrius Massaller.